En aquest espai que estem, anem a parlar de resiliència. Sabeu què vol dir aquesta paraula? Resiliència. No? Doncs això vol dir que encara que ens trobem en un moment una miqueta complicat, dolor, sempre podem fer alguna cosa per transformar aquesta situació i posar-la al nostre favor. L'únic que hem de fer és confiar en les nostres forces i en les nostres capacitats. Escolteu ara aquesta increïble història que han preparat les nenes que han d'actuar i esperem que us agradi. Thank you.
Era un día gluten, que era la mixta. Vamos a ver alguna cosa porque la gente no se arregla. Es van a organizar y van a tener muchísimas ideas. Van a dibujar flores y carteles de bendiz y van a dar a todo el barrio y van a tocar. Van a estudiar las ideas y las van a enviar a medias y balance para donar realidad. Van a construir bastantes de colores y van a regalarme les a todos. Van a inventar con los museos de teatro y por teléfono les y cantaban a todos los que sentían tristes. Aquest grup d'amics va córrer l'àmbit del barri després que havien tornat a fer somriure, perquè encara que hi hagi dificultats en la comunitat i amb aquests petits grans accions podeu contribuir molt i canviar les coses. Només cal preguntar-se, jo què puc fer i a més confiar en vosaltres mateixos.